Allà on esclata el sol i dibuixa un estel de llum, naix un paradís. Està a 12 quilòmetres de València. Per als romans era el Nacarum Stagnum. Els àrabs li deien espill del sol. Però sempre ha sigut una mar menuda. Sempre serà l'Albufera. Les aigües s'estenen com un vellut daurat, de vegades taronja, de vegades color de te. Un dia la volgueren matar, l'agrediren i la feriren, però ha reviscolat. La vida s'ha fet forta a l'Albufera i ara l'únic que la pot rovellar és el sol del capvespre. Les vides d'Albufera parlen des de l'ànima. Elles mai no se n'han anat, mai no han oblidat sa mare, mai no l'oblidaran. Somia l'Albufera i sempre tinc el recelet en ella, perquè des de quan era xicotet mon pare me portava d'ella. És com si fos ma mare, l'Albufera. I a més l'han volgut molt en casa perquè mon pare no tenia atractivitat més que pescador i llaurador, i mon pare, si jo tinc una carrera, tinc alguna cosa, va ser perquè mon pare ho tragué de l'Albufera. L'Albufera la tens dins del cor, és algo teu. És algo que la portem dins del cor de cada un. Jo sóc de l'Albufera, de València. A les 4:30 de la matinada s'encenen els llums en algunes cases del Palmar, el poble que està dins de l'Albufera. El tio Manolo és el primer que s'alça. Té 87 anys i encara ix a pescar al llac. El ritual comença amb un cafè amb llet mentre el rellotge toca les 5. El camí és el mateix des de fa 70 anys. El destí també. De la barra, i una vegada estiguem a 200 metres de la punta de la barra, allí mig Pujar a la barca, eixir pel canal, arribar al lloc de pesca, perxar, calar les xarxes i esperar la pesquera. Això ho fem, doncs mira, una altra necessitat i una altra que és l'ofici nostre és este, tenim que vindre així. No tenim que anar, nosaltres no tenim altre ofici. Home, por no me'n fa. El que falta és que moltes voltes és entre el vent i el fred i tot la covardix. Però por no. Jo no tinc mai por d'estar a l'Albufera. L'Albufera avui pareix no la mar, perquè és molt diferent, però te dona per sac moltes voltes. Hasta quan eixiré? Pues hasta que puga, potser l'any que ve ja no isc. Conforme. Però si m'encontre bé, pues eixiré. Per estar per allí, per casa, pegant voltes, així d'una porta a l'altra, i en això me distrac. Les matinades són ben fresques a l'estany. Cobert amb una manta, el tio Manolo espera pacient quisca el sol, que es faça l'hora d'arreplegar els tirs. Ell avui n'ha posat 11. Quasi 500 metres de xarxes per agafar llisses, tenques i algun llobarro, però sobretot llisses. Les mans les busquen i les trauen de l'aigua una a una, fins a omplir el cabàs. Avui és un dia molt bé, però el dia que hi pegueixina per vent i ploure i tot és molt molest, molt molest, però són feines dures.
Quan comença a eixir el sol, s'ompli de llum la cara d'est home fet ací, entre mates, canyes i fang. Porto l'aigua de l'Albufera a les venes i del llac ha tret el pa tota la vida. I tots els mals oratges que feia t'espillaven l'Albufera també, perquè clar, aixies tots els dies. No era... El nostre sustento era així l'Albufera. Amb 50 quilos de llisses en cabassos torna el tio Manolo a vendre-les a la llotja, com feia son pare, com han fet des de sempre els fills del Palmar. Li ha anat bé? Sí, home. Quant ha fet? Crec que n'hauré casa prou. Ara eren totes grosses. I quants diners li paguen per això? 30 o 35 euros, crec. No, sí, són unes 35 euros, així, que no és un preu fort, no. Campeón, ¿cómo se quedará? Ya te bueno. La comunitat de pescadors ho és tot al Palmar. Per a formar-ne part cal ser fill de pescador. Ara són uns 460 membres, entre dones i homes. On veniu este peix, Ignacio? Este peix va per Itàlia tot. Tot això va per l'estranger. Així en Espanya no se queda res. I el tio Manolo és el més veterà de tots. Sí, és el més major. Però el més valent també. L'enyorança envaeix estes mirades. Ja no es pesca com abans, no hi ha peix i cada volta hi ha menys pescadors. Futur ne té poc, perquè no per res, perquè és que nosaltres venim, però és que els nostres fills no venen ja. Però bueno, com són d'ací del poble i són del Palmar i això se porta en la sang, se porta en els genes, això s'ha de prendre prompte. Al Palmar els pares han ensenyat els fills a viure com a hereus de l'Albufera, pescant al llac. Porten ben dins el pes de la història, la tradició i el costum. Saben que tenen un dret, que els atorgà Jaume I allà per l'any 1250, i n'han fet ús amb orgull, passió i quasi devoció. Quan Jaume I va vindre així i va veure la devesa i va veure l'Albufera, donar compte que ja s'ho apropiava d'ell. Diu, això és una xolla, que això ho vaig fer pel meu disfrutar-ho jo. I el saber que tots els teus antepassats han estat fent aquesta mateixa feina, pues és algo que t'ompli d'orgull. Nosaltres som dels primers que pagàvem impostos ja a la corona, perquè nosaltres ja pagàvem el quim de lo pescat i ja el pagàvem a la corona. Fa molt més de 2.000 anys que hi ha Albufera. Quan el xúquer era sicano i el túria tirio, els íbers ja pasturaven el seu bestiar al voltant d'un estany que tenia 30.000 hectàrees i estava encaixonat entre les desembocadures d'estos dos rius. Així n'hi ha constància de la presència humana des de temps immemorials, des de l'època romana, inclús abans de la dominació romana. Però només fa 100 anys que podem dir que és de València, perquè l'Ajuntament la va comprar el rei Alfons XIII el 23 de juny de 1911. Va costar 1.072.980 pessetes amb 41 cèntims, que es van anar pagant a poc. Esta és l'acta original d'entrega del parc a la ciutat. La cessió es va fer efectiva el 3 de juny de 1927. Fa 100 anys l'Albufera tenia 3.144 hectàrees, quasi 1.000 més de les que ara té. Ha minvat l'aiguamoll, l'han intentat dessecar. L'any 29 es va plantejar fer l'aeroport de València a la llengua de terra que separa l'Albufera del mar. El creixement industrial desordenat dels anys 70 i 80 l'ha contaminada. Però este planeta de biodiversitat ha resistit. Ara no té preu i sempre ha estat present en les arrels més profundes del poble valencià. L'Albufera representa l'ADN
de l'home valencià. I l'Albufera avui és un poliedro que té 1000 cares i no es pot observar o contemplar, analitzar l'Albufera només que per una cara de la flora o la fauna, sinó que són totes. Flora, fauna, gastronomia, arquitectura, agricultura... O sigui, és pràcticament un microunivers que tenim a molt prop de la ciutat de València. I com preteneu que siga l'altre paradís d'enllà? València és la maragda per on corre un riu de perles. És la bellíssima dama que Déu feu jove i eterna. València té els matins lluents pel sol que juga amb el mar i corre per l'Albufera. Els vents arquen les estrelles amb llurs flors i cap dimoni per por no s'acosta. Tot i la separació que ens fa distants i tan lluny, València és la perla blanca que em du llum per allà on vaig. Qui amb tanta lluentor s'assembla més a la lluna? Els que han nascut a la vora del llac, entre barraques, mornells i albuferencs, i han begut la seva aigua, saben que quan arriben a lluent estan a casa, ací enmig de l'estany, on el cel i l'aigua es confonen i el reflexe del sol converteix l'Albufera en un espill, naix el cor d'un altre món. Jaume Ferrer és una de les vides d'eixe món, 85 anys lligats a l'Albufera, i encara li canta l'albà a la seua neta mentre fa mornells per a pescar anguiles. En l'any 95 tingui una neta fallera, tingui una neta fallera. Anava Helen Ferrer de València la primera, de València la primera. Talle, enxunte, conforme estic enxuntat ara, vas nugant a Xina, passant i fique primer el clar, després el semiclar i després fas el mataor on van a parar les anguiles. Mon pare ho deixava suave i m'ensenyava a mi a que jo fera les coses suaves i dolces, perquè l'anguila tocara i no notara paret, sinó una cosa suave i entrava més fàcil. L'any 53 va portar el niló a Espanya i va començar a fer estes xarxes. Va revolucionar la pesquera al llac. Me fiqué a pescar en les rets i la gent dia que jo robava les anguiles als pescadors, que no podia ser un xaval tan jove i que agarrara més que els vells. Tinc un historial de la pesquera grandíssim. Jo avui no me crec que jo hagi pogut arribar a on he arribat. En la nit que mataren a Kennedy agarrarem 1.300 quilos en una nit. Anguiles encara se'n pesca, per això que l'hem expost els fiques, que és per l'anguila, però l'anguila ha baixat molt, tenint en compte que en els anys 60 s'agarraven 100 i pico mil quilos d'anguiles i ara estem agarrant, no sé si aplega 3.000. Tota la classe de contaminació que se pugui tirar de les aigües de l'Albufera és el que més mal li ha fet, perquè ha acabat en espècies com el llobarro, l'anguila, que són espècies més apreciades que, per exemple, la llissa. La llissa doncs, també, gràcies a ella que anem a pescar a l'Albufera, però... Amb les anguiles es cuina un plat que és una religió al Palmar. Encarna, la filla del tio Manolo, ens prepara la llipebre a la cuina de la llar del pescador. Ara els alls s'esclafen. N'hi ha molta gent que fa picadillo, n'hi ha molta gent que els pela, però perquè en l'alta cocina, claro, els alls i tot això no se poden... Però com nosaltres això és
cocina del Palmar. Mon pare portava les anguiles, tot això, i ma mare les deixava allí a la vora del port, dalt d'un barquet, i jo estava mirant-la, i jo, quan era xicoteta, ja netejava, jo peix i anguiletes i tot. Encarna fa la llipebre com l'ha vist fer a sa mare. Ara se tenen que sofregir, ben sofregidets, sense que se cremen. Amb creïlles, les anguiles i el pebre roig. No se té que ficar molta olla, sinó així xauviat. I unes pibreretes i ja està. I ara que buiga. Al Palmar cuinen les dones i totes saben fer allipebre i paella. Les ames del restaurant són les que s'encarreguen de la cuina. Hi ha 32 restaurants en este poble de 1.000 habitants, un per cada 30 veïns. Rius de turistes venen cada dia a menjar paella i escolten les històries dels barquers. En esta barraqueta d'ací és on se rodà la sèrie de Canyes i Barro. Son pare era el primer barquer de l'Albufera. Quan son pare va morir, ho va ser vostè. I quan vostè muiga, ho serà Tono. Però hi ha una altra cosa. Quan muiga Tono, ho serà el seu fill. La imatge literària de l'Albufera és Canyes i Barro, de Vicent Blasco Ibáñez, un drama del principi del segle XX, en què conviuen la tradició i el canvi, la pesca i la terra, l'esforç, la traïció i l'engany. Eixos porcs de llauraors acabaran menjant-se en arròs d'Albufera. I l'Albufera és nostra. És del rei. És nostra! Recollons! Si haguérem nascut en el Palau Reial seríem reis. I el regne seria nostre. Però hem nascut ací. I som tan reis com el rei. Però de l'Albufera. I eixos xafaterrossos mos l'estan omplint de terra. Tinc una barraqueta que no té trespol, que no té trespol, que no té trespol. Un incendi va cremar les barraques del Palmar l'any 1885. Esta es va salvar i ara és l'única que queda. Així viu Antonio, igual que vivien els seus pares, igual que vivien els seus iaios. Esta barraca està tal i conforme la feren els abuelos. Està feta de toves, borró, que és el que se teixís perquè caiga l'àvia i no hi hagi goteres. El borró seguim en la devesa. La van fer els seus iaios fa més de 150 anys. En la barraca van veure créixer els seus 9 fills, dormint en 2 habitacions i guisant a terra. Sa mare i son pare vingueren a viure quan ell tenia 15 dies. A esta barraca, la realitat d'ella és la barraca del tío Piu. Mi abuelo, segurament, quan era xicotet, pues, entonces com anaven, Vicentet, que te sabeu el piuet, que te sabeu el piuet. I el tio Vicentet del piuet li se quedà. Antonio veu passar la vida des d'esta barraca, com sempre, com des de fa 76 anys. A soles, envoltat de records, sense oblidar els orígens i desitjant que el futur s'escriga al costat del seu altar. ¿Qué significa esta barraca para usted, Antonio? Pues la vida. La vida. La vida passa molt espai a la vora de l'Albufera.
El Palmar porta este nom perquè era una illa coberta de palmitos, de margallons, i la gent de Torrent venia ací a fer graneres. Un dia construïren un pont i un camí i s'uniren a la terra, però en la ment dels fills del Palmar queda encara eixe sentiment de viure ponts cap a dins. Tots els del Palmar provenim de Russafa. Que si no el Palmar hasta 1780 o així no visqué ningú. Era com una illa i així era com per estar els pescadors. Però vivien en Russafa, tenien casa, i després se feren casa en Russafa i casa en el Palmar. I ja es començaren a portar a les dones i feren una ermita i se quedaren a viure. Per això la cançó, l'Albà ja ho diu, la cançó del pescador també te la sé cantar. El dissabte cap a casa i el dilluns cap al Palmar. Els apellidos que més sonen o que més n'hi ha en el Palmar és el Marco, el Bru i el Soler. Són els tres de més quantitat de gent. Soc fill del tio Nel el Pardalut i la tia Maria la Pitonya. Els meus germans es diuen Maria la Pitonya, Manuel Pitonyo, Rafa Pitonyo, però a mi Pitonyo soles. La vida de Pitonyo és la terra. Li tira més que la pesquera. Els homes del Palmar són pescadors, llauradors i caçadors, un poc de tot. Pitonyo fa ara creïlles, però en este hortet de la vora del llac ha plantat tomàques, faves i albergínies. L'Albufera té un cultiu rei, l'arròs. Arriba en l'època àrab i a poc es fa l'amo del llac. Els aterraments són massius des del principi del segle XX i ara només queden 2.200 hectàrees d'aigua. 14.000 hectàrees del Parc Natural són d'arrossars. Tenia una total maritatge, una total convivència de concurrència d'interessos entre l'arròs i l'Albufera. De tal manera que avui no s'entén una Albufera sense arròs ni un arròs en València sense l'Albufera. Quasi tots els albuferencs ixen del taller de Pepe Sevilla. N'ha fet per a pescar i per a passejar pel llac. Tenia poc més de 20 anys quan va fer la primera barca i este és el seu llibre de vida. Així tenim la llista d'embarcacions que he fet fins ara. Estan el nom del client, les medides de l'embarcació, la P vol dir pequeño, la M motor, la B normal i la B barqueta. D'albuferencs per a pescar ja quasi no se'n fan i per a passejar n'ixen d'este taller 3 o 4 a l'any. Ara Pepe està acabant l'última barca, que fa 10 metres i mig. Encara no té nom. De moment té un número, la 140 de Pepe. A l'Albufera i al Palmar les dones també han fet història perquè han aconseguit vèncer episodis medievals. Avui en dia, i després de moltes batalles judicials, ja poden pescar en l'estany. Quan cada segon diumenge de juliol se celebra el sorteig de redolins, és la sort la que decideix el lloc de pesca i elles, les dones, també entren ja en la rifa. Marco Bru. Número 7. I avui, quan pense que la meva filla major, la neta major del meu sogre, ha pogut heretar el redolí de l'abuelo, cosa que solament passava als nets majors, és un orgull. Més de 10 anys ha durat el conflicte. Acabava en 2008. Darrere queden famílies trencades i orgulls ferits. Ara i ja per sempre la pesca deixa de ser cosa d'homes al Palmar. Per xant enfila els dies Rosa. És l'única barquera de l'Albufera. Rosa la barquera. Això ha sigut un tema sempre d'homes. Jo ho porto perquè m'abuelo era barquer, va ser un dels primers barquers que se dedica al turisme, i en casa és un tema que l'has viscut dia a dia. Jo, mentre que ma mare llavava la roba, jo prenia el bany. Tu bevies aigua i no passava res. Jo l'únic que demano és que els meus fills puguen veure l'aigua igual que sa mare. L'Albufera és que no n'hi ha per què tindre-li por a res. Sí que és cert que n'hi ha vegades que entrem d'un oratge molt mal i n'hi ha barquer que entra, ai, ui, es porten la gola. Jo soc dona, jo no tinc res, entonces la gola no porta res, entra i isc. En este capvespre de primavera, ixim en barca amb Rosa,
El llac encisa els turistes i ella ho sap molt bé. A la seva barca fem avui un tas de vi. Hoy cataremos 3 vinos de diferentes denominaciones de origen y nada, con la tarde tan estupenda que ha salido yo creo que lo vamos a disfrutar. Mentre Clara prepara els vins, Rosa no es vol perdre cap detall i porto la barca amb el peu. Això és que la pràctica fa mestres, filla. A vegades vull que entendres de més o vull que enterar-me de lo que esteu comentant i vinc d'alcaueta, marafona. És que si no, no m'entere de res. Estás en un espacio abierto, en un parque natural, cada día es diferente, que es lo que me gusta trabajar aquí, porque claro, todos los atardeceres no son iguales y la verdad es un sitio muy agradable. Ahora que ya hemos entonado un poquito, ¿veis qué color más bonito tiene? Sí, absoluto. Color de cereza. Con este vino vamos a terminar, vamos a agradecerle a Rosa que nos ha traído esta tarde hasta aquí. Y nada, muchas gracias por venir, espero que habéis disfrutado de esta tarde, ¿vale? Mucho. Salud por vosotros. Salud. Por la albufera. Salud. La albufera viva. Acabar un dia i començar-ne un altre. I fer-ho alçant les veles des de la ribera d'un poble llepat per l'Albufera. Desitjarem que s'alce el llebeig, que faça moure la barca i caminar per un llac promès que vol ser etern. Farem humils precs al vent tramuntanal i complirem un encàrrec mil·lenari, avançar amb la força dels braços fins a trobar l'infinit. I creurem en un compromís que s'ha fet solcant esta aigua, cercant amagatalls secrets. El vent espenta les vides d'Albufera. No les deixa morir ni anar-se'n. Els fills es trenquen l'ànima per salvar el llac que els ha vist nàixer. Des de lluent recorden el pare que els ha ensenyat a tirar les xarxes i tornen a la mare, a sa mare, l'Albufera. Jo visqui des de xucotet al costat de mon pare, al costat de mon pare. En Encavant me vaig casar i em parí també els meus fills. I em parí també els meus fills, perquè ells tenen afició i són molt bon pescadors. I de l'Albufera diuen que són els dos millors.